i de vacunes n'ha parlat també l'alcalde de Salou, Pere Granados, ara que el govern britànic ha anunciat un pla de desescalada que ha fet disparar les reserves turístiques en vista a l'estiu. Granados, però, assegura que si no estem preparats com a país i com a destí turístic no vindrà ningú. Per això demana que s'acceleri el pla de vacunes. És una molt bona notícia el fet que Boris hagi anunciat que els britànics a partir del mes de maig doncs, puguin ja començar a reservar les seves vacances, però hem de pensar amb el cap i reflexionar molt profundament de que si ells han avançat amb el tema de la mobilitat, és a dir, que els britànics puguin moure's, nosaltres el que hem de fer és estar preparats per rebre'ls. Per tant, hem de córrer amb el tema de la vacunació, anem molt lents, per tant, és important que les autoritats sanitàries, tant autonòmiques com també de l'Estat, es posin les piles i que comencin a fer vacunacions massives perquè nosaltres estiguem preparats per rebre a totes aquestes persones que poden començar a fer les seves vacances.